Aquesta feina no m'agrada, aquesta no m'agrada. Si tu passessis gana cada vegada que dius que aquesta feina no m'agrada, doncs agafaries la primera. Però, clar, si tu tens un subsidi que dura un any, doncs et pots estar un any sencer dient no m'agrada, no m'agrada, no m'agrada, i els 15 dies abans de que se t'acabi el subsidi, llavors en aquell moment trobes la feina. Però llavors què vindrien a dir? Que no hi ha d'haver subsidis? No, ells no recomanen res. Ells diuen que si mirem els països que tenen subsidis de 5 anys, per exemple, Dinamarca és un exemple molt maco. A Dinamarca abans hi havia subsidis de 4 anys. I si tu mires el dia que la gent troba feina, eren tots... 3 anys i 364. Exactament. Era just el mes abans que s'acabés el subsidi, en 4 anys, la gent estava 4 anys aturada. Després ho van canviar a 5, i curiosament la gent no tardava 4 anys a trobar feina, sinó que en tardava 5. Per què? Doncs exactament per això, perquè la gent s'espera fins a l'últim moment. Si tu tens un subsidi o una manera d'anar tirant mentre pots rebutjar totes les feines, doncs no és que siguis dolent, és que tu, la manera més intel·ligent d'actuar és, escolta'm, doncs si el govern em paga, doncs jo segueixo buscant, perquè aquesta no és la meva feina òptima. Jo no vull treballar de caixer al supermercat, però clar, si no tinc més remei, ho faré. Ara, el subsidi d'atur et diu sí, que tens més remei. Pots esperar i seguir buscant, i anar buscant, i anar buscant. Si d'aquí 3 anys no has trobat res, llavors tornes i agafes la feina de caixer. O sigui, aquest Premi Nobel és una mica un avís per a navegants, potser. Bueno, és una manera diferent d'explicar l'atur o d'entendre l'atur. L'atur, hi ha gent que, d'alguna manera, aquesta gent podríem dir que està aturada perquè ha perdut la feina i no vol, però d'alguna manera dirien aquests, no, és que està aturada voluntàriament, perquè haguessin pogut agafar l'oferta que van tenir a la primera setmana o al primer mes. En canvi, s'esperen al quart any, 15 dies abans que s'acabin els subsidis. Per tant, d'alguna manera, diu una cosa que sona molt malament i que a la gent li molesta molt, que és que una part de l'atur és voluntari. La gent segueix buscant i buscant i buscant, i els estats que permeten que la gent segueixi buscant o no els hi posa pressa, doncs són estats que en general acabaran tenint un atur més gran. I de fet, si compares els diferents països, veus que les taxes d'atur tendeixen a ser més grans en els països que són més generosos en aquest sentit, tal com prediuria la teoria d'aquesta gent. Però insisteixo, aquesta gent no fan la recomanació traieu l'atur, I deu influir també el fet de si estem en una crisi o no estem en una crisi, segurament, no? Potser ara, en aquest període, potser sí que la gent, les dificultats que potser no es troba, hi ha molta feina per trobar feina, sí que la gent deu anar més ràpid a buscar-ne, o no? Depèn de les presses que tu tinguis, i les presses que tu tinguis dependrà dels ingressos que tu tens mentre estàs a l'atur. Que això depèn no només del teu subsidi, depèn d'altres coses també, de si vius en família, de si els teus pares et mantenen, de si la teva parella treballa. O sigui que si podem continuar vivint, tampoc no ens esforcem a buscar feina. Com? Si podem continuar vivint amb tranquil·litat, no ens esforcem a trobar feina. Exactament. I per la part de les empreses també, La part és si hi ha molta gent buscant feina, doncs llavors ells poden, agafar la persona perfecta. Si resulta que estem en plena ocupació i costa moltíssim trobar treballadors, doncs, escolta'm, el primer que passa, fa uns anys que aquí, te'n recordes que no hi havia lampistes, no hi havia... El primer tio que venia i t'arreglava l'endoll, l'agafaves perquè no n'hi havia més, perquè si no t'havies d'esperar 3 mesos. Per tant, passa per les dues bandes. O sigui, és un procés en el què les empreses busquen treballadors, els treballadors busquen empresa i es troben al mig. Però la innovació d'aquesta gent és que, a diferència del que passa a molts altres mercats, en el que la manera de trobar-se és molt fàcil, vas al mercat, agafes la taronja, hi ha mercats en el que el procés de buscar, el procés de recerca és molt complicat i això porta paradoxes com la que acabem d'explicar. I insisteixo, ells no només parlen de l'atur, tot i que en el Premi Nobel, el comunicat del Nobel parlava molt de l'atur, sinó que també passa en altres mercats, especialment l'immobiliari, que també, malauradament, és un mercat que està de moda, perquè hi ha molta gent que intenta vendre, una gran oferta de pisos, i no hi ha manera de trobar una demanda. Per més que tu vagis al preu, la gent no compra pisos, perquè hi ha un procés... Ara les últimes dades és que sí, que s'estan venent pisos, no? I sembla ser que... Bueno, s'estan començant a vendre més, però recorda que venim de zero. Qualsevol augment ara ja resulta que és una bona notícia. I a més és potser una pujada fictícia, perquè com que a partir de l'1 de gener ja no es pagarà, o ja no... et podràs deduir la primera vivenda... Les deduccions fiscals ja no existiran. Clar, això pot ser que la gent també corri ara més, no? En fi, Xavier, parlem una mica del Barça.
El públic ha fet un somriure. A les 7 del vespre, el Xavier Salamartín i el Joan Laporta faran una roda de premsa per explicar, doncs, una mica, suposo, què és el que voleu explicar? No ens expliquis què explicaràs, potser? No, és que saps què passa? No t'ho explicaré res. No, però, a veure... Aclarim a la gent que hi ha una diferència de 89 milions d'euros entre els números presentats per la Junta de Joan Laporta amb el Xavier Salamartín, que deia que hi havia hagut o defensen un benefici d'11 milions d'euros, i la Junta de Sandro Rossell, que diu que no, que l'etapa Laporta es va tancar amb pèrdues de 77 milions. Hi ha 89 milions aquí que no quadren. Això és el que explicareu a partir de les 7. Explicarem, primera, qui és el que ha de presentar els comptes, i explicarem per què hi ha aquesta diferència, d'on ve, i si fa sentit que si els números que presenta la nova Junta, primera, que si fa sentit que els presentin ells, quan ells no són els que han tancat el període, el tancament del 30 de juny ells no manaven, per tant no tenen per què tancar els comptes, i què és el que passarà des del punt de vista legal i financer si fan això, que és el que sembla, indica tot que tancaran els comptes, malgrat que els estatuts diuen, a l'article 50, que qui ha de defensar els comptes i els comptes que es votaran a l'assemblea del dissabte són els de l'anterior president, i de fet el qui l'hauria de defensar, segons l'article 50, és el president Laporta. Els documents que han enviat als socis indiquen que els comptes que es votaran són els que han presentat ells, i nosaltres explicarem que això no... diguem, per què ho fan i si té sentit i quina és la font de discrepàncies. Perquè no podreu assistir a l'assemblea, perquè ells fan una lectura dels estatuts que diuen que com que els números els han tancat ells i no vosaltres no teniu dret a assistir a l'assemblea. Bueno, és que ells el que diguin és igual. Els estatuts diuen, els estatuts està claríssim, i no només els estatuts, sinó la llei de l'esport. Però això vol dir que assistireu a l'assemblea, doncs? Això ja ho explicarem avui, el que passa, però qui ha de defensar ho diu els estatuts, no ho ha de decidir ni el Sandro Rossell ni nosaltres. Això està clar, els estatuts ho diuen. I pot ser que l'impugneu, l'assemblea? Això ja en parlarem. També ho parlareu avui. Això ho parlarem. Jo us recomano, ja que sou a TV3, que la dongueu en directe i que tothom ho pugui veure. Estic segur que TV3 ho farà, o algun canal de TV3 ho farà, perquè crec que és una cosa important. La seguirem, però hi ha una cosa que jo no entenc, que és com... És igual, no cal que entrem en el cas concret, però com uns senyors que fan uns números i uns altres senyors que fan els mateixos números, a uns senyors els hi surt un resultat i als altres senyors els hi surt un altre resultat. Què passa, que en economia 2 i 2 no són 4? No. A veure, a l'economia hi ha moltes maneres de veure les coses. I, de fet, gran part de la discussió, i això puc dir perquè ja ho he escrit, gran part de la discussió no és que faltin diners. Hi ha molta premsa que diu és que van malbaratar i 70 milions de gastar. No té res a veure amb gastar. Res a veure amb gastar. Té a veure amb si uns ingressos s'apunten el 30 de juny o l'1 de juliol. O si unes despeses s'apunten el 30 de juny o l'1 de juliol. Per exemple, si tu et vens una casa, la cobres, pagues l'IVA, no sé què, no sé quantos, i la registres. Primer signes un contracte, després cobres, després pagues l'IVA, després registres. En quin moment es considera que has vengut la casa? Al moment de signar el contracte, al moment de cobrar, al moment de pagar l'IVA o al moment de registrar? Aquest és el debat. Clar, hi haurà economistes que diran no, el dia que signes el contracte ja està. Hi haurà economistes que diuen que no, fins que no està registrat no es compta. I aquí és on venen les discussions. Ningú està dient falten diners. On estan els diners del pis que s'han vengut? Això no s'està discutint. Ja sé que hi ha hagut premsa que estan, diguem, intentant fer veure que falten diners, però no és això. S'està discutint si la casa s'ha de comptabilitzar abans del 30 o després del 30. I com això hi ha 5 coses que és la discussió. Es va vendre l'Henry i es van perdre diners, perquè l'Henry en els llibres valia més del que el va vendre. L'Henry el van vendre ells, el va vendre el Sandro Rossell, no sé quin dia de juliol. La pregunta és, aquests diners que s'han perdut, que són 6 milions i mig, amb l'Henry, se'ls ha d'apuntar a l'època Laporta o s'ha d'apuntar a l'època Rossell? Ells els han apuntat a l'època Laporta, entenc. Ells se l'apunten a l'època Laporta, malgrat que nosaltres no vam vendre l'Henry, vam vendre ells.
És aquest el tipus de discussions. Per tant, des del punt de vista dels socis, que tots els socis estiguin tranquils, que la discussió no és ni que falten diners ni que s'han malbaratat diners, encara que això és el que sona més a la premsa. Falten diners o han malbaratat o van comprar uns rellotges, tot això no s'està discutint. Res d'això s'està discutint. El que s'està discutint és coses de comptabilitat i, per tant, és una cosa molt tècnica i que economistes raonables poden estar en desacord, com l'exemple de la casa. Hi ha un problema d'un terreny que es va vendre al costat de la masia, un terreny que es va vendre, i la discussió és si es comptabilitza el dia del signar el contracte, el dia que es va cobrar, el dia que es va pagar l'IVA o el dia que la finca es va segregar des del punt de vista legal a Sant Joan d'Espí o el dia que es va registrar. Aquesta és la discussió, res més. Però no hi ha un jutge perquè acabi decidint qui és el qui té raó, no, en aquesta qüestió? No, és que no hi ha una raó. Un pot dir, escolta'm, jo ho veig així, i l'altre pot dir, jo ho veig així. Per tant, és l'Assemblea la que haurà de decidir qui té raó, potser? Bueno, qui decidirà és qui ha de presentar els comptes. La llei diu qui ha de presentar els comptes. Els comptes que presenta a la porta són legals o no són legals? Si són legals, són els que s'han d'aprovar. Els comptes que presenta Rossell són legals o no són legals? Si són legals, quins dels dos s'han de presentar? Què diu la llei? Què diuen els estatuts? Quin dels dos comptes s'han de presentar? I això qui ho decideix, l'Assemblea? Bueno, els tribunals. O els tribunals? Ho veurem. Val. Nosaltres el que farem serà explicar tot aquest tipus de coses, però el que jo vull avançar aquí és que tothom tranquil, que no és qüestió de que faltin diners. La salut econòmica del Barça és tremenda. Estem a la primera posició d'ingressos de tot el món, no només del futbol, sinó de tots els esports, i la salut econòmica és perfecta. El que passa és si, diguem, s'està discutint si l'ingrés s'apunta el 30 de juny o l'1 de juliol. Des del punt de vista del Barça és igual. És com dir, escolta'm, la Lliga... Perquè no s'acaba el Barça, no? La Lliga. Podríem discutir si la Lliga 2009-2010 s'apunta en el currículum de la Porta o del Rossell. Perquè un pot dir que la Lliga se l'apunta el dia que es guanya l'últim partit, un pot dir que la Lliga no es guanya fins que s'acaba la Lliga, encara que hagis guanyat 3 jornades amb antelació, o un pot dir que la Lliga no es comptabilitza fins que tens la Copa, perquè igual hi ha un terratrèmol i no t'arriba mai la Copa. Clar, si la comptabilitzes de la primera manera, la Lliga és de la Porta. Si la comptabilitzes de la segona manera, com que es va rebre a l'agost, la Lliga és del Rossell. I si tu dius realment, sense que se t'escapi el riure, no, és que la Lliga no es pot comptabilitzar fins que està al sac i ben lligat, i per tant, fins a l'agost, fins que la Copa no està aquí, no és... Llavors hauries de dir, no, és que la Lliga és del Sandro. I aquesta és exactament la discussió. Aquest ingrés s'apunta aquí o s'apunta allà? Des del punt de vista del Barça és igual qui se l'apunta. La Lliga l'han guanyat. I se l'apunta, escolta, una cosa... I l'economia és exactament el mateix. Des del punt de vista del Barça és igual. El terreny està venut i el Barça ha cobrat els calés. L'Henry s'ha venut i hem perdut els calés. Tant si se l'apunta un com si se l'apunta l'altre. Per tant, la salut econòmica del Barça no depèn d'aquests debats. I en aquest sentit, tothom estigui tranquil perquè la salut no depèn d'aquests debats. I ja està. Són uns debats de qui és el responsable. És un debat de responsabilitat civil. Hi ha molta gent, Xavier, que està preocupada per veure si això perjudicarà la institució. Pot passar, això? Sí, jo crec que això ha perjudicat molt la institució. O sigui, tu ara... Tinc informació d'un dels patrocinadors principals, que no és català, diguem, que és d'un altre país, que estan preocupats perquè, com que es pensen que la salut, com que s'ha dit tant que el Barça perd diners i uns números vermells i no sé quantos, doncs ara que tenen por de patrocinar el Barça. I això és perillós. No és una bona notícia. I una altra cosa que pot ser perillós és, per exemple, la gespa. No? Que si tenim aquesta... no tenim diners, no comprem gespa. I després es trenca el Pedrito. I després corrents a comprar la gespa i ens surt més cara del que haguéssim comprat si ho haguéssim fet bé a l'estiu. Per tant, això perjudica. S'han lesionat jugadors perquè no hem gastat prou en gespes, estem perdent reputació mundial, tot això òbviament que té efectes.
òbviament que té efecte. En fi, estarem pendents d'aquesta roda de premsa que fareu. On la feu, aquesta roda de premsa? Majestic. Majestic, doncs estarem pendents de la roda de premsa i també de l'assemblea d'aquest dissabte, a veure com acaba tot plegat. Xavier, t'esperem la setmana que ve? Sí. Sí? Perfecte. Doncs la setmana que ve tornarem a tenir Xavier Sala i Martí i tornarem a parlar d'economia. Gràcies, Xavier. Gràcies, Tian. Anem cap a Gandesa.